Hola, bones notícies per als amics i amigues d'Estel Estel·lar. La nostra extraterrestre favorita ha tornat a l'acció. Perquè us feu una idea, jo us avançaré un xicotet resum de l'aventura d'Estel. Després d'unes noces molt accidentades, la mare d'Estel se n'ha anat de lluna de mel i ella s'ha quedat en casa dels iaios. Durant la setmana esportiva que celebra el col·legi, Estel compta amb l'ajuda del vestit especial que li regalaren els extraterrestres. Però ha desaparegut i han segrestat la gosseta d'Estel. On està el vestit? Qui ha segrestat Lila? Ni els àngels aturaran la nostra superheroïna. Us agrada, veritat? Doncs sapigueu que en aquesta ocasió Estel ha conegut uns àngels molt especials. Els àngels d'Estel no tenen ales i porten unes ulleres fosques com aquestes. Per què? Ja ho descobrireu. I les il·lustracions tornen a ser d'Anna Roig. No li digueu a ningú, però jo estic segura que Anna Roig és un extraterrestre i té telepatia com Estel, perquè ha endevinat els meus pensaments i ha dibuixat els personatges de l'obra tal com jo me'ls imaginava. I no us dic res més. Correu a llegir Estel i els àngels.